Davant un risc, un nivell de perill molt alt d'incendi forestal, preventivament els ajuntaments d'Almatret, Granja d'Escarp o Seròs han acordat activar el seu pla d'autoprotecció municipal, que això els habilita a poder restringir accessos de les seves pistes municipals. En aquest cas han restringit una sèrie d'accessos en els quals nosaltres col·laborem per tal de verificar que dins aquests espais restringits no hi hagi persones, amb l'objectiu d'evitar, en el cas que hi hagués algun incendi forestal, evitar atrapaments i reduir el risc de les pròpies persones que poguessin generar un incendi. Perquè hem de recordar que 9 de cada 10 incendis estan ocasionats per la mà humana i, per tant, hem d'intentar minimitzar els riscos. Efectivament, en principi es descarta que es passi a nivell 4, en principi ens quedaríem a nivell 3 per la situació meteorològica que tenim, que no és tan extrema com setmanes anteriors, però tot i així el nivell de perill és molt elevat d'incendi. Llavors aprofitem per fer una crida a la ciutadania que vingui a veure l'eclipse, que actuïn amb responsabilitat, que no facin foc en cap cas i, en la mesura que sigui possible, es dirigeixin a zones habilitades pels municipis per veure l'eclipse amb seguretat. Efectivament, hem ampliat efectius. Com bé ha dit, a nivell de Catalunya participaran al voltant d'uns 150 agents rurals. També comptem amb la col·laboració del grup de suport aeri, mitjançant 2 helicòpters que ens estaran sobrevolant la zona tant avui com demà, per tal de detectar possibles massificacions d'espais o possibles incidències que ens passarien als comandaments i a partir d'aquí poder atendre aquestes incidències i redirigir les persones cap a llocs habilitats. I també comptarem amb la col·laboració del grup especial de verins, antifurtivisme, per donar un reforç a tot aquest dispositiu. I en el cas d'aquí a Lleida no, però en el cas de Terres de l'Ebre també compten amb el grup de suport marítim, amb embarcacions, per acabar de reforçar aquest dispositiu. Evitar aquestes zones com la que estem aquí al Almatret d'accés al riu, que són zones complexes, zones que en cas que es donés un incendi podrien afectar moltes hectàrees i per tant evitar aquests accessos i també evitar estacionar vehicles que puguin dificultar el pas de vehicles d'emergències en cas que es donés la situació.